jo. Vosaltres, veniu aquí. Només estem jugant? Estem gaudint de la companyia dels amics. Que ens lliure del brut ambient dels carrers. Calla! Que vostè també ha nascut al carrer. Vols que et trenqui el crani? Baby John, vine, acosta't. Va, ràpid. Acosta't! Ara digues. Qui d'aquests porto-riquenys t'ha pagat? Jo. Digues, qui? Escolti, tinent. En realitat sospitem de la feina. I hem fet un poli. Dos polis. Estem segurs. Esclar. Impossible. Amèrica, no hi ha res impossible. Has d'haver pallassos. S'ha acabat. No vull escoltar a ningú més. Estic fart de les vostres baralles. No aguantaré ni una sola més entre bandes. Alguna pregunta? Sí, senyor. Podries repetir-me, sal? És que som una mica sords. Vols fotre el camp als teus amics i no tornar més? Bé, taurons, marxem! Si no hi hagués ja prou escombrats. La banda dels Esmeraldes va intentar vèncer i els van aixafar. Els falcons també ho van intentar i no van poder amb nosaltres. Els porto-riquenys són diferents. Multipliquen com escarbats. Es mengen tot el menjar. Respiren tot l'aire. Voleu saber què farem? Jo us ho diré. Ens mourem com raig. Actuarem amb rapidesa i acabarem amb els taurons una vegada per sempre. I per això els donarem la batalla definitiva. Deixa que vegi, s'acosta baralla. Jo dic baralla. Has d'anar amb algú de nosaltres. Aquest sóc jo. Aquest és Toni. I quina falta ens fa? El necessitem. La seva reputació és més gran que tot aquest barri. Ja no és un dels nostres. No hi discuteixis. En Toni i jo vam fundar el Jet. Us en recordeu quan va lluitar contra els Esmeralda? Ens va ajudar i sempre ho seguirà fent. Li fotré una bona parissa i el posaré a la presó. La presó? A caseta amb la mama. Però d'aquí escombraries. Fora! Què podem fer si no som amos del barri, del carrer de la ciutat? No som res! Som els amos! Naturalment, esclar que sí! Marxem, Jet. Tu marxa, mocosa. Oh. Riz, deixa'm ser de la banda. No m'has fet barallar, sóc una fera, no? Ja que et pugui amb mi. Clar, a ningú li eres jo amb una nena. Rata fastigosa! Vine, mocosa! Escolteu-me. Som els amos. La banda dels Esmeraldes va intentar vèncer-nos i no ho van aconseguir. Els falcons també ho van intentar i els vam aixafar. Els porto-riquenys són diferents. Es multipliquen com escarbats. Menja tot el menjar! Respiren tot l'aire! Voleu saber què farem? Jo us ho diré. Ens mourem com raig, actuarem amb rapidesa i acabarem amb els taurons una vegada per sempre. I per això els donarem la batalla definitiva. Deixa que vegi, s'acosta baralla. Jo dic baralla. Has d'anar amb algú de nosaltres. Aquest sóc jo. Aquest és Toni. I quina falta ens fa? El necessitem. La seva reputació és més gran que tot aquest barri. Ja no és un dels nostres. No hi discuteixis. El Toni i jo vam fundar els Jets. Us en recordeu quan va lluitar contra els Esmeralda? El Toni em va salvar la vida. I ho seguirà fent. Sempre ens va ajudar i ens seguirà ajudant. Ja aniré jo a buscar-lo. Thank you.
Toni! Sé què vols. Llavors, per què no em dius alguna cosa? No vull fer els teus sentiments. Ets el meu amic, el meu millor amic. Del braçó de la tomba. Del braçó de la tomba! Els taurons s'han proposat ser els amos. I si no els aturem a temps, acabaran... Treballa per viure. Ara vés a jugar amb els jets. Tenir amics és el millor. Quan ets un jet, t'arriba la llum del sol. Tens una llar. T'he demanat favors per a mi alguna vegada, eh? Doncs bé, ara demano que vinguis al ball aquesta nit. Aquesta nit... no puc. Vaig prometre a Doc netallar la botiga. Fes-ho després del ball. Toni, vas dir als nois que hi vindries. Si no vens, quedaré malament. A quina hora has quedat? A les 10. D'acord, a les 10. Del braçó de la tomba. Del braçó de la tomba. Sé que me'n penediré. Qui sap. Potser trobes al ball el que estàs esperant. Sí, qui sap. Des de fa setmanes que somio que alguna cosa em passarà. Allargo la mà i qui sap. Sisplau, Anita, ets la meva amiga. Baixa l'escot una miqueta més. Prou, Maria! Un centímetre, quina importància hi té un centímetre? Massa. Anita, és un vestit per ballar i no pas per resar. Amb aquests nois comences ballant i pots acabar resant. Va, sisplau, Anita, una miqueta més. Vaig prometre amb Bernardo que no. Bernardo, porto un mes en aquest país i encara no sé el que és una festa. Passo els dies cosint i les nits me les passo a casa. Per què m'ha fet venir el teu germà? Doncs perquè et casis amb el Xino. Amb el Xino? Quan miro el Xino no passa res. Però bé, què esperes que passi? No ho sé. Suposo que... alguna cosa. Què passa quan mires a Bernardo? És quan no el miro que passa. Va, sisplau, Anita, una miqueta més. L'any vinent. No vull aquest vestit. Doncs bé, no te'l posis i no vagis al ball aquesta nit. Que no hi vagi? Fet. Almenys podríem tenir-lo de vermell. No diguis ximpleries. El blanc és per criatura. Serà l'única que vagi vestida de blanc. Però... sí... sí, és un vestit preciós! Gràcies, Anita, t'estimo! I estas ja, senyoretes? Ai, que és un vestit preciós! Sí, molt. Repeteixo que ho escolti jo? Sí, molt bonic. Xino, si jo no puc visitar la Maria aquesta nit, vull que ho facis tu. I tu també, Anita. Meu germà sembla un gos guardià. Aquesta nit vull disfrutar del ball. Sí? Aquesta nit és realment el principi de la meva vida com a noia nord-americana. Estic molt bé.